Hola, el meu nom és Xavi Vendrell i sóc l'enòleg del celler Montau de Sadurní, que és un celler familiar que està situat al poble de Begues, aquí al massís del Garraf, dins de la Déu Penedès. Estem aquí a la Firava presentant els nostres productes, aquí a la ciutat de Barcelona, i bé, es tracta d'unes produccions artesanals, com podeu veure, és tot producte de collita pròpia, i bàsicament el que hem vingut a presentar aquí són aquests tres vins que tinc aquí al costat. Un blanc, un cava i un negre. El que m'agradaria destacar és aquest negre d'aquí, que és un vi negre amb criança. Es porta garnatxa, cabernet i merlot i ha estat durant 8 mesos envellit amb barrica de roure. I la veritat és que està agradant força aquí a la fira. Us informo també que tenim restaurant a la mateixa masia, aquí al poble de Begues, i si voleu més informació sobre nosaltres ens podeu trobar a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, o si no a la nostra pàgina web, que és www.montaudesadurní, com la nostra marca, .com. Gràcies.